Bon dia, vida, bon dia al despertar gegant de qui somia. Han canviat tot sense cap por, bon dia, vida. Home, per aquests vins així potser més... una cosa més playera, no? Una cosa així, no? Aquest rotllo, aquesta onda brasilera. No és gaire de la terra, això, però em ve això, em ve això. Em ve això, és estiu i em venen aquestes coses. A mi m'agrada cuinar, però això no vol dir que jo cuini bé. Però jo provo coses i quan he tingut temps m'he dedicat plenament a la cuina. Plenament vull dir que diguéssim que m'ho passo molt bé. Deixem-ho aquí, que m'ho passo molt bé. Mira, jo tenia una botiga de referència, anava sempre a l'Oranget i li demanava al Xemi, que era una botiga d'allà a Reus. Ell era molt enamorat d'aquests negres, que la llàgrima era dura, però nosaltres a casa, per les circumstàncies que sigui, ens agrada més una cosa més fresqueta, més blanca, més... Ara estic enamorat d'un senyor, que és molt raro el que us diré ara, que parla de l'antigüedat tardia aquesta, dels primers cristians, la fi de l'imperi romà, i el tio ha tret un llibre que es titula així, des de l'antigüedat tardia fins a Mahoma, no? Mira, una pel·li que m'agrada molt i que sempre l'ensenyo i que sempre hi penso és La Malditos Bastardos. Habrá oído que no perdemos el tiempo haciendo prisioneros. Nos dedicamos a matar nazis. Y eso lo hacemos cojonudamente. Ya lo creo. Ara que ho he dit, o l'autor del llibre, Peter Brown, perquè li preguntaria 1000 coses, o el mateix Tarantino també de la pel·li, perquè també sé que és un por de saviesa de tot el cine aquest que hi ha de pòsit en allà, i també li preguntaria 1000 coses. Amb el blanc. Amb el blanc em ve això, no sé per què em ve això, em ve com que arrenca la festa, com comença tot una mica, no? Com que comença un festival i m'imagino doncs aquest rotllo així, no? La gent tranquil·la, sentada i que comença una mica la festa i m'imagino aquests acords així d'arrencar el ball, sí. Home, jo què sé, jo soc de la Garriga, jo si no dic la Garriga quan arribi allà em mataran, si no dic això, hòstia. Però bueno, Reus, que és com vist també, em matarien, vull dir que, hòstia, és que estic allà entre dues aigües jo. Últimament estic com allà posat en un grup que potser no té gaire a veure amb nosaltres, però que es diu, o potser sí que té molt a veure amb nosaltres, que es diu Mumford & Sons. Sí, la gingebre no l'entenc. No l'entenc, me la posen allà i no la... Em sap greu, és que em sap greu no entendre, és com els solos de contrabaix, no els entenc, saps? A veure, la pizza amb pinya és aquell punt de que pot ser refrescant en un moment, però... no està bé, això, no, és un crim. Mira, jo era molt de platja i m'agradava molt la platja, però amb la canalla el cotxe queda fet una merda. Per tant, jo a la piscina, a muerte amb la netedat aquella, que deixa la cosa, el cos renovat i no em merda.